És agost, fa calor, fa sol i sembla que el terra fins i tot cremi. Sempre hi ha algú que té la idea de jugar amb globus plens d'aigua per refrescar-nos. Però no us heu preguntat mai què passaria si juguéssim amb globus només plens d'aire? Per què els omplim d'aigua, a part de... perquè és un alleugeriment? Doncs nosaltres hem volgut comprovar-ho. I bé, per a aquesta experiència necessitarem el material següent. Un parell de globus, aigua, cinta adhesiva per subjectar, un retolador permanent, espelmes, dues, i una galleda. Inflarem dos globus, un amb aigua i aire, i l'altre només amb aire. Aquests dos globus els col·locarem, és a dir, els penjarem, i a sota col·locarem dues espelmes. Les espelmes estaran aguantades per un pla que s'aguantarà a la vegada gràcies a la galleda. Les espelmes han d'estar a una mateixa distància, és a dir, a la mateixa distància als dos globus. I bé, llavors encenem les dues espelmes i veiem el que passa. Com ja hem vist, tenim dos globus que es carreguen al mateix temps amb dues espelmes iguals. Hem de tenir en compte que l'aigua és una molècula molt especial. L'aigua com a element té una capacitat tèrmica molt elevada, és a dir, que és capaç d'absorbir molta energia en forma de calor abans de canviar d'estat. En el globus que conté aigua, quan l'escalfem amb l'espelma, és l'aigua l'encarregada d'absorbir aquesta energia en forma de calor. Perquè el globus amb aigua patés, l'aigua hauria d'augmentar la temperatura i canviar d'estat perquè l'aire contingut en el globus s'expandís. La llei dels graus ideals diu que el producte de la pressió i el volum és directament proporcional al producte de la constant dels gasos, la temperatura i el nombre de mols de gas present. Això vol dir que si augmentem la temperatura tant la pressió com el volum on es troba el gas augmentaran. És a dir, que si augmentem la temperatura el gas tendirà a expandir-se. Com el tenim retingut dins d'un globus, aquest petarà quan el gas s'expandeixi per sobre de la capacitat elàstica del plàstic. En conclusió, si juguéssim amb globus plens només d'aire a l'estiu, no jugaríem amb res en definitiu perquè petarien el globus.